Encetem setmana el termòmetre. Com esteu? En aquesta ocasió començarem parlant de psicologia, com sempre en companyia de la nostra psicòloga de capçalera, Gemma Páez. És convenient anar al psicòleg quan un o diferents problemes acaparen la nostra vida i ens fan sentir malestar emocional, invaliden el nostre dia a dia o no ens deixen gaudir de la vida plenament. Quan una persona pateix algun tipus de patiment emocional i ha intentat solucionar-ho per si mateixa o amb ajuda de familiars i d'amics i no se n'ha sortit, és el moment de cercar ajuda psicològica. Moltes vegades no és fàcil assumir que es necessita ajuda. Potser la persona ni tan sols s'ha adonat que té un problema per solucionar fins que algú li diu que necessita demanar ajuda psicològica. Saludem a la Gemma Páez, la nostra psicòloga de capçalera, com dèiem. Gemma, com estàs? Hola, molt bé, i vosaltres? Molt bé. Sí, encantada de tornar a ser aquí, ja ho sabeu. Encantats de tenir-te aquí una vegada més. Gemma, jo ara aquí he fet una explicació llarguíssima. Jo no sé si el que he dit és cert o no és cert. Totalment, totalment cert. Al final, penso, no?, que el problema és que la gent no es para a valorar si aquella circumstància o aquella situació l'està limitant d'alguna manera. I en aquest sentit, el problema està aquí. Quan tu te n'adones que hi ha una situació que t'està limitant a la teva vida diària i que no et deixa desenvolupar-la de forma natural, és el moment de cercar ajuda. Hem parlat en diverses ocasions, aprofitant les teves visites, de diversos temes entorn de la psicologia, però en aquesta ocasió hem pensat que seria interessant fer una posada en situació, no? de la figura del psicòleg, de quan hem de visitar-vos també. Per tant, avui fem això, fem una introducció a la psicologia, tot i que ja portem alguns temes tractats. Perfecte. Gemma, és important, suposo, tenir en compte que els problemes psicològics és important detectar-los amb anterioritat perquè d'aquesta manera són més fàcils, no?, de solucionar. Això és així. Això és com si al final, vaig a posar-te un exemple, no? Tu tens una contractura. Contra més t'esperis, més grossa es farà aquesta contractura i més mal et farà. Llavors, si físicament ho tenim tan clar, per què mentalment no és així? Al final, quan tu tens alguna limitació a nivell psicològic, de salut mental, alguna cosa que no funciona, contra abans hi posis remei, més fàcil serà de solucionar. Llavors, contra més t'esperis, més gros es farà el problema i en més àmbits haurà afectat aquest problema, diguéssim, i més complicat serà de solucionar. Però abans de demanar ajuda, hem de ser valents per acceptar, per entendre que hem de demanar ajuda, o no cal ser valent ni valenta? Penso que és un error també el fet de pensar que has de ser valent per acudir a un psicòleg, perquè al final no és un tema de valentia, és un tema de voler solucionar i de voler enfrontar allò que t'està limitant. No és un tema de ser més valent o més covard, perquè al final si tu tens un problema i no l'afrontes també és un acte de covardia, no? Llavors, sí que és veritat que costa. Costa perquè no està a l'ordre del dia. Sí que és veritat que en els últims temps, sigui per la situació, no?, de la pandèmia, del que sigui, sí que és veritat que el psicòleg s'ha posicionat una miqueta més en quant a visibilitat, però tot i així queda molta feina per fer. Però al final és això. He buscat, m'he notat alguns casos, te'ls comentaré, a veure què és el que em dius, si em pots fer una mena d'anàlisi a les situacions que jo et plantejaré, Gemma, vale. Saber com els hem d'afrontar, abans de fer cap pas. Posem el cas que pensem que la vida no té sentit, que sentim una tristesa profunda i constant. Ho detectem aquest fet. Què passa? Al final és així, sempre comences per una sensació i aquesta sensació és al final la que està provocant aquest problema. Aquí en aquest cas estaríem parlant segurament d'una depressió. Una depressió. Són dels casos més habituals amb els que us trobeu els professionals del món de la psicologia? Podríem dir que sí. Podríem dir que sí. Si físicament, parlo físicament, experimentem desgana, empatia, això és una altra història. Estaríem parlant potser més d'una angoixa, una ansietat, en aquest sentit. Al final, és una mica indiferent, també, el nom que li posem. Jo penso que el nom dels trastorns és més una etiqueta per poder-ho identificar, però ens hem de centrar en quin àmbit de la teva vida està limitant aquesta sensació que tu tens i a partir d'aquí posar-hi remei.
I el tema d'inseguretat, angoixes i pors, que sembla no, que han estat uns temes que han crescut bastant aquests últims temps, segurament donat a tot el que hem viscut, mm-hmm. aquesta pandèmia que tant hem parlat. Com bé dius, això penso que és el tema estrella, no? Ja, en quant a percentatge, penso que hi ha molta gent amb ansietats, amb angoixes, amb aquestes inseguretats i aquestes pors. Penso que això sí que és veritat que en els últims temps doncs, ha crescut. Penso que ja no només pel fet de la pandèmia, sinó que pel fet d'haver-hi donat visibilitat, molta gent també s'ha vist identificada i ha pogut saber no? que el que li estava passant tenia un nom i hi havia eines per treballar-ho. Mm. Mm-hmm. Quan es combinen, si és que és així, quan es combinen dolors físics derivats dels problemes psicològics que patim mm-hmm. i que encara no hem treballat, què passa? S'ajunten aquí dos temes molt potents. Clar, al final sempre hi ha un tema que és que quan tu no t'estàs escoltant corporalment i mentalment, quan tu no ets capaç, és un instint de supervivència, quan tu no ets capaç de seguir amb la teva vida, hi ha un moment o altre que has de parar. I el nostre mecanisme no, de pensament i el nostre cervell és prou intel·ligent com per si tu no pares, et dona un avís, no? I un altre, i un altre, i al final doncs, acabes somatitzant moltes coses. No? I quan psicosomatitzes coses, que és a dir, que tens una manifestació física arrel d'un problema psicològic, és perquè aquella manifestació fa dies que ronda. No? Llavors ha anat agafant força, no? I com que tu no l'has parat, doncs al final ell et fa parar. Per exemple, si comencem a sentir un pes al pit, això és habitual i són casos que els psicòlegs mm-hmm. us trobeu. Les pressions al pit, les sudoracions a les mans, el fet de no poder dormir, totes aquestes manifestacions són simptomatologies que venen associades de problemes psicològics, mm-hmm. la majoria de vegades. Em comenten els companys, ara que m'han fet un comentari sobre el que estaves explicant, que jo ara t'ho traslladaré, eh? Mm-hmm. Companys, parla. Sí, parlant del cap, que és com un motor del cos, això ho podem entendre així. És així. Imagina't, entrevista a dues bandes, eh? És així. Al final no deixa de ser... Sí, és el motor, és la cabeza pensante, no? I això és així, és el que ens fa tirar. Mm-hmm. Si tu mentalment estàs bé, segurament físicament estaràs bé. Jo, per exemple, no, amb el tema de psicologia esportiva sempre ho dic, un atleta pot estar molt ben preparat físicament, però si mentalment no està bé, no rendirà tot el que hauria de rendir. I un altre, que potser físicament no serà tan excel·lent, si mentalment està bé, podrà quedar per davant. I el tema del mal humor, que també és molt habitual. Segurament moltes persones comencen a fer-vos les visites amb aquell mal humor desbordant. Penso que més que mal humor és un sentiment de ràbia, no?, i d'impotència per no haver-se'n adonat abans, de que tenien un problema, per no haver-hi ficat solució. Això al final és com si tu portes una motxilla i tu vas carregant pedretes, no?, i arriba un punt que aquesta motxilla està plena i no et queda una altra que sentar-te i buidar-la i anar identificant les pedretes que portes i valorar quines són necessàries. I no, una miqueta la feina dels psicòlegs és aquesta. No? Aprendre, perquè la gent ho entengui, una mica amb paraules de carrer, aprendre a saber quines pedretes portes i quines són necessàries i quines no. Per tant, quan es fa la visita al psicòleg, el que hem de tenir claríssim, hem d'haver entès, és que allà hi anem a obrir-nos i hem de tenir clar que volem acabar amb tot això negatiu que us portem. Totalment, totalment, si no, no té cap sentit. Sí, sembla una evidència el que t'estic dient, però és que no ho és, eh? No ho és. Que fins que molta... això no es té clar, no? Uh-huh. Hi ha molta gent que arriba i et diu, et vinc a parlar d'això, però tu saps, perquè a la primera visita tu ja veus que hi ha alguna cosa del que t'està explicant que no quadra del tot, i que saps que hi ha més pedretes dintre d'aquesta motxilla, i potser és perquè li fa por afrontar-les, perquè no les ha treballat mai, perquè no les ha tret mai, i al final és una feina que hem de fer, perquè si no, no acabarem de solucionar mai el problema, no? Llavors l'única manera que tenim és buidar i començar de zero. Dèiem que avui estem fent una introducció al món de la psicologia com a usuaris nosaltres, eh? Com ens hem d'imaginar aquesta primera visita amb vosaltres com a professionals? M'imagino que és una primera visita o les primeres són visites d'anàlisi, no? Són visites d'anàlisi, de conèixer, de crear aquesta relació, no, de confiança amb el pacient. Sí que és veritat que les primeres visites no són mai d'apretar, no, i ficar el dit a la llaga, al final això ho ve més endavant. Però les primeres visites el que és més important és per crear un vincle de confiança, que el pacient se senti còmode,
perquè entenem que és una feina difícil la que està fent. El fet només de dir vaig a sentar-me allà i vaig a explicar el que m'està passant sense aquesta por que em jutgin amb tots aquests prejudicis, no, que portem, perquè moltes vegades el que passa és això, la gent pensa que ella sola ja ho podrà fer o que amb l'ajuda d'un amic, o... però al final no és així. I llavors aquesta por a ser jutjat, que tenim tots, perquè al final hem d'encaixar dintre d'un sistema i si no encaixes dintre d'aquest sistema, doncs sembla que estàs fora. Llavors, les primeres visites és això, no? Bàsicament, crear aquest vincle amb el pacient perquè ell se senti segur i se senti al final lliure de poder fer i dir el que pensi i que agafi ganes de seguir. Vosaltres també com a professionals heu de fer una adaptació per agafar afinitat amb aquesta persona, perquè heu de tenir una afinitat. Sereu les persones que l'acompanyareu i la guiareu. Totalment, totalment. Jo al final sempre dic el mateix, jo no tinc una vareta màgica, no?, que faci clinc i se solucioni el problema. La feina l'ha de fer la persona que jo tinc a davant. Jo li puc donar eines, el puc acompanyar, el puc ajudar a trobar, però al final la decisió és tota seva. Llavors, lògicament, és un tema d'empatia entre persones i tampoc és obligatori empatitzar amb tothom i tenir el mateix vincle amb tothom. I llavors jo tinc pacients que venen derivats potser d'altres psicòlegs, no?, que m'han dit doncs amb l'altra persona no encaixava del tot, no?, i amb tu sí, per les teves eines, per les teves tècniques, pel que sigui, per un tema de que entre persones al final no ens portem tots igual. I al revés, no?, pacients que jo tenia que els hem derivat amb altres professionals perquè no encaixàvem. Quan es comencen a visitar, Gemma, han fet normalment o s'hauria d'haver fet una anàlisi, han analitzat la seva situació, han mirat de fer un treball previ a soles, les persones que us visiten, abans de la primera visita? La majoria de gent no, la majoria de gent ve perquè un fet puntual ha explotat per aquell fet puntual i llavors a partir de començar a venir i doncs establir aquest vincle de confiança i començar a buidar aquesta motxilla van sortint moltes altres coses, però la majoria de vegades no s'ha fet aquest anàlisi previ. És una mica la feina que fem també a la consulta, no? Normalment és això, és un fet puntual que t'ha fet explotar, que no saps com gestionar-lo i venen allà per això. I llavors te n'adones que no només és això, perquè també una vegada, moltes vegades és la incongruència de dir per aquesta petita cosa jo per què he saltat tant? I per què em costa tant de gestionar això quan és superfàcil? Sí. No? O des de fora m'hauries... No, superfàcil, no? I és perquè realment no és aquesta cosa sola. Hi ha moltes altres pedretes, no?, com dèiem, que són les que et fan explotar. Una frase molt habitual que pot passar actualment molt pel cap de les persones és no sé què puc fer per sortir del pou, no sé què puc fer per sortir del pou. Podem dir aquesta frase, però no sabem què ens passa. Això és habitual? Això està passant cada vegada més? Això està passant cada vegada més. I al final, potser un consell així, no?, per una mica a mode genèric, el primer que has de fer per sortir del pou és veure on estàs, a quin nivell estàs. T'has de marcar una miqueta, no?, quines són les teves necessitats, quines són les que no s'estan complint i veure en quin punt estàs. I detectar el problema, no?, segurament. Clar, perquè... que passa, moltes vegades és molt difícil posar l'etiqueta al problema. Però no s'ha de localitzar? Sí, lògicament sí, però és molt complicat quan estàs dintre el pou saber què és el que t'està passant. Tu saps que necessitaries estar bé, necessitaries fer altres coses, necessitaries canviar d'entorn, canviar de feina, tu saps el que necessites perquè no estàs bé en aquell moment, però és molt complicat poder-hi ficar una etiqueta i definir-ho, perquè en aquell moment tu tampoc ho veus amb claretat, no tens suficient llum. Tema d'etiquetes, anem posant etiquetes últimament que tot és culpa de la pandèmia, que tot és culpa, no sé, de diferents problemàtiques genèriques que estem vivint, que ens ha tocat viure, que hem patit... Però què està passant amb la salut mental que cada vegada se'ns està anant més de mare? Perquè això és així. Com podem explicar-ho això? No podem tampoc, no?, anar acusant de situacions? Això a vegades és lo fàcil, no? Com que hi ha un tema que és comú per a tothom, que és la pandèmia, i saps que tothom ho identifica, lo fàcil és dir, no, això em passa per culpa de la pandèmia. Bueno, i si no hagués sigut la pandèmia, què passaria? No Exacte. Ho tindries? Segurament sí, hagués explotat abans, després, el que sigui, però hagués passat igualment. No tot és culpa de la pandèmia. Sí que és veritat que penso això, no?, que la pandèmia ens ha ajudat a visibilitzar moltes coses que potser abans no érem capaços de veure. Però això no vol dir que no hi sigués. Potser no ho vèiem, però això hi era.
Per tant, Gina, el que ha passat és que ho hem desenvolupat, en tot cas, oi? Exacte, exacte. A mi em referia això, que aquesta visibilitat que hem donat a tots aquests problemes de salut mental són els que han fet que aquest món de la psicologia i de la salut mental pogués créixer en quant a visibilitat, i per això també hem tingut peu a poder treballar moltes més coses. Però això no vol dir que sigui culpa de la pandèmia. La pandèmia és una pedreta més que tu has carregat, però això no vol dir que sigui l'única que portes. I com a professional del sector, t'ho demano a tu, perquè ara no en tenim cap altre de professional, però et preocupa veure aquest creixement de casos? Perquè és evident que hi ha hagut un creixement importantíssim. És pel que vosaltres treballeu, per posar fi a tots aquests problemes, per tancar-los, no? Em preocupa i no em preocupa. Em preocupa en el sentit de que potser la gent s'arrepengi massa aquí, no? I això l'impossibiliti en treballar aspectes que realment són els que han fet explotar i que diguin, no, això és per culpa de la pandèmia i es tanquin en banda i que això és per culpa d'això i ja, i no facin cap més treball, perquè al final ells tenen molt clar que això ha passat perquè hi ha la pandèmia, ara per exemple la pandèmia, perquè és el tema que està de moda, no? La pandèmia és la culpable de tot, ara. Exacte, no? I això sí, preocupa perquè, ostres, és una mica egoista, no? És com si ens fiquéssim aquí unes bandes i no volguéssim veure res més. Però sí que és veritat que per altre cantó també és una tranquil·litat veure que la gent està fent una feina per la seva salut mental. I això sí que penso que és important, no? I és positiu en quant a societat que ens dediquem també a tractar aquesta salut mental, no? Igual que si et fa un genoll, doncs te'n vas al traumatòleg, doncs si et fa mal el pit te'n vas al pneumòleg, doncs si et fa mal el cap, doncs, no? T'aniràs amb un psicòleg. I això sí que és positiu. Però sempre hi ha aquesta línia de dir, no tot és culpa de la pandèmia. Jo ja potser tenia unes mancances i fins a la pandèmia no han sortit aquestes mancances, però això no vol dir que no hi siguessin. També últimament sentim, quan dic últimament estic parlant dels últims anys i per persones que ens envolten, eh? Veiem un creixement d'ús de la figura del psicòleg, doncs, per part de gent més jove. Tradicionalment sentíem a dir, doncs, que n'eren usuaris els nens i nenes més petits i gent potser més adulta. Està disminuint aquesta mitjana d'edat, ja deixant els infants a banda, eh? Parlant de persones joves. Sí, sí, també penso que és important això, perquè al final, com deies, no? Al principi, contra abans ho detectem, abans podrem posar-hi remei i abans ho solucionarem. Llavors, contra abans tu detectis que hi ha una mancança i que necessites altres coses i abans ho comencis a treballar, contra més adult et facis, menys problemes arrossegaràs. Diuen, és un tema, doncs, que és molt tabú, el tema dels suïcidis, però han crescut aquests últims mesos moltíssim en aquesta franja de persones joves, eh? Per això t'ho demanava també. Efectivament. També penso que al final és una assignatura que hauria de ser bàsica, inclús a les escoles, eh? Que es parlés de psicologia, que es parlés de saber detectar quan algú està donant senyals d'alarma, perquè a vegades no, però a vegades sí, han donat senyals d'alarma. Llavors penso que això seria una assignatura pendent, no? Com fan primers auxilis, no? Sí. Físics, doncs que poguessin fer aquests primers auxilis psicològics també. Trastorns alimentaris, no? Que també hi són i costa molt de parlar-ne. En també. Quina situació es troben? Penso que en quant a percentatge, inclús una mica millor, no? Perquè sí que va haver-hi una època que, sobretot en tema de xarxes socials, es buscava molt, no? El físic ideal i això la majoria de vegades no era real. No. I llavors això sí va crear, no? que els temes de trastorns de la conducta alimentària creixessin exponencialment. Sí que és veritat que n'hi ha, i perquè també n'hi havia abans, no? I també n'hi hauran ara. Però sí que en aquest sentit potser han disminuït, perquè la gent cada vegada també s'accepta o intenten acceptar-se més tal i com són, perquè sí que és veritat que hi ha grans marques que en quant a estereotips físics han canviat també. Per sort, eh? Que ja tocava. Sí. Les persones viuen cada vegada més frustracions, si tornem al general de l'assumpte d'avui? Sí. Sí? Sí. Sí, perquè hi ha moltíssima gent que no se sent bé, hi ha moltíssima gent que no està fent el que li agradaria fer, realment, però ho fa perquè toca. Jo ho faig perquè toca. Hi ha coses que sí, que al final no podem pas crear una vida perfecta, no? Però també hem d'acceptar-ho.
I el fet d'acceptar-ho també requereix una feina. I si tu intentes negar i estàs tot el dia en contra d'això, és quan no et sents bé i crea aquesta frustració. La psicologia, a banda de tot el que estem explicant, del que hem explicat fins ara, Gemma, també pot servir per treure'n d'altres profits, com per exemple, si volem investigar sobre nosaltres mateixos. No sé si m'explico amb aquesta pregunta. Sí. En quan no només acudir al psicòleg, suposo que et refereixes a això, sí. Quan hi ha un problema, sinó també per dir, doncs, jo vull treballar, doncs, jo què sé, la meva memòria, o vull treballar amb tècniques de relaxació, perquè sé que sóc una persona doncs, que sempre estic com molt activa, no? I em costa parar. Doncs vull treballar això. Això no està malament, tampoc. Els psicòlegs no només servim, no? Quan has explotat per algo dolent, sinó també per potenciar aquelles habilitats que tu tens o que necessites tenir. Treballar també doncs, en benefici de les nostres eines personals sense haver de curar un cas. Exacte. Així és. La Gemma deu pensar que cada vegada que ens visita li demanem per l'ABC de la seva professió, però saps bé, Gemma, que el que estem aquí plantejant, el que et demanem són coses que les persones... Totalment, i penso que va bé que això es faci perquè el que parlàvem, no? El tema de la visibilitat és important. Hi ha vegades que la vida ens porta situacions que són inesperades, difícils, que ens fan actuar d'una manera que no imaginàvem. En aquests casos, això com ho conduïm? Clar, aquí el problema és... Estem parlant de casos més sorpresa, ja. Aquí el problema és això, no? Arriba una situació a la teva vida que tu no saps com gestionar, perquè tu no te l'esperaves, tu no has pogut anticipar-la, i te la trobes. Llavors, no has pogut fer una preparació d'això. I és per això que resulta impactant. Això, aquí podríem posar, per exemple, el tema del dol, aquí? Totalment. O accidents de trànsit. Xocs, dol... Pèrdues d'un familiar... Temes d'aquest... Clar, que al final ningú t'ha preparat, ni ningú t'ha dit això passarà. Un accident de trànsit al final no ho pots preveure. I trontolló tota la teva vida arrel d'aquest accident de trànsit, sigui teu o sigui d'un familiar, I al final afrontar això suposa una dificultat, perquè tu no ho tenies previst, no et pots anticipar. Ampliem, si et sembla, amb el cas del dol, un cas molt difícil de treballar, un cas que sí, doncs, per desgràcia, a causa de la pandèmia, ha crescut moltíssim al llarg d'aquests últims mesos. Moltes persones han perdut de forma sobtada, inesperada, doncs, a persones. Com ho hem d'enfocar, això? Clar, el tema del dol no és una cosa que sigui automàtica. El tema del dol té les seves fases... Són totes necessàries per poder elaborar un bon dol i les has de passar totes. I això no passa d'un dia per l'altre, ni en un mes ni en dos. No? Això, al final, el dol és al final un procés llarg i s'ha de passar. No hi ha un altre. El primer moment és quan no acceptes que aquella persona ha marxat, després t'entra la ràbia, no? de per què a mi m'ha passat això... Després entra, no?, aquesta tristesa perquè saps i ja t'has fet conscient de que allò ha marxat i no el tornaràs a veure i finalment hi ha una acceptació. Però a vegades aquesta acceptació ens imaginem que es pot fer molt més complicada si en casos com els d'aquesta pandèmia doncs les persones no s'han pogut ni acomiadar. Això psicològicament és inexplicable perquè crec que ha posat en comptades ocasions, no?, quan una persona ha mort tràgicament i el cos no s'ha pogut acabar mostrant mai més. Públicament, però és que això ha passat en milers de casos els mesos que hem passat. Això penso que és el més dur. És el més dur no poder-te acomiadar d'allò que tu estimaves complica molt l'elaboració del dol. La complica molt. N'has acompanyat d'aquests casos, Gemma? Sí. Sí, malauradament sí. Un dia la Gemma li demanava, quan acabàvem el programa, ens acomiadàvem nosaltres, abans que marxessis, vaig dir, ostres, tot això com ho portes? Crec que també estaria bé compartir-ho davant de les espectadores i espectadors, perquè, ostres, ja sé que sou professionals, ja sé que això ho sabeu gestionar. Però també som persones, eh? Però clar, també sou persones. Que a vegades molta gent ens diu, bueno, tu, Rai, que ets psicòleg, i dius, bueno, per ser psicòleg no vol dir que estigui exempta de tenir moltes sensacions, igual que tens tu, i moltes emocions, i patir el mateix que patir tu, no? Jo, per ser psicòloga, no se'm fa el camí més fàcil, perquè al final jo a mi mateixa tampoc em puc tractar, no? Sí, tinc el coneixement d'eines, no?, que em poden ajudar en un moment determinat, però al final penso que també és un tema de caràcters, no?, ja no tant de professió.
I és això, i els psicòlegs, lògicament, també són persones. I al final hi ha molts psicòlegs que van al psicòleg, perquè si jo no estic bé a mi mateixa, tampoc puc ajudar, no, a cap altra persona. I això és la primera autoreflexió que has de fer com a professional, si vols ser un bon professional. Mira, aquesta és una pregunta que no he gosat mai en fer-te, però mira, me l'acabes de portar i contestar avui tu mateixa. Si els psicòlegs també necessitàveu estar acompanyats o un guiatge. Totalment. Per gestionar tot el que Totalment. Et sobreviu. És que al final som persones, també. No som màquines, no? I nosaltres tenim una feina, això és com si a un mecànic no se li espatlla el cotxe, igual, no? Doncs un psicòleg també pot tenir problemes, no?, de salut mental i no passa res. El que hem de tenir clar de quan visitem un psicòleg és que no depèn de vosaltres el termini que us haguem d'avisar, no? Depèn també del treball que hagi fet el pacient o la pacient. Totalment. És a dir, que no us podem exigir un termini per no. posar punt i final al nostre problema. No, perquè a més, cada cas és diferent, cada persona és diferent, no hi ha uns terminis de dir d'avui a una setmana està solucionat. No, perquè en funció de la feina que tu facis, en funció de com encaixis les eines que jo et dono, en funció de quin sigui el teu treball, de quin sigui el teu entorn, podràs anar més ràpid o més lent, en funció també de com siguis tu com a persona. Llavors aquí no hi ha un termini màxim ni mínim. Això és que cal tenir-ho clar, eh? Cal tenir-ho clar perquè sí. Moltes vegades llavors la culpa s'enfoca cap a les psicòlogues i psicòlegs i no és així. Clar, hi ha gent que diu, no, jo vull, vinc avui i prou. Doncs és que no ho farem res. No té cap sentit. No farem res. Gemma, avui hem fet un max mix de temes, tots introductoris, hem passat ja mitja hora, que ho hem de deixar aquí. Espero que hagi servit a les persones que ens segueixen, temes introductoris doncs per començar a fer-vos de la psicologia, a visitar els professionals, que per això hi sou. Sí, aquestes xerrades serveixen per això, no? Perquè la gent obri els ulls i sàpiga que existeixen més coses més enllà i que hi ha gent que els pot ajudar davant d'una dificultat o d'una necessitat, doncs jo encantada. Tenim persones que col·laboreu aquí, doncs, que sou de primer nivell, amb la Gemma, que també està especialitzada en psicologia esportiva. Hem començat avui a idear una història que en pocs dies doncs, la materialitzarem aquí al nostre estudi. Perfecte. Psicologia esportiva, ja, amb això ja ho diem tot. Amb la Gemma i amb alguna persona per complementar. Molt bé, estupendo. Gemma Paez, psicòloga, gràcies per visitar-nos un dia més. Gràcies a vosaltres. Moltes gràcies. Bé, doncs, amb aquesta introducció a la psicologia amb la Gemma, el que fem és tancar el programa d'avui aquí. Tornarem demà amb més i nous continguts, com sempre, des d'aquí, des de Canal Taronja Televisió. Gràcies per fer-nos confiança un dia més. Que vagi bé. Ja està, i sento que jo vull vèncer, vèncer-t'hi i penso. Que recordaràs les tardes d'hivern soles.